L'anglès el comencem a treballar des de ben petits, aquí a l'escola, perquè pensem que és molt important adquirir-la ja de ben petits, ja que és molt més fàcil perquè els nens no tenen vergonya, no tenen por a equivocar-se i els coneixements s'adquireixen molt més ràpid i com que no hi ha aquesta por, parlen i es flueix molt més l'idioma. Des d'aquí al FEDAC infantil comencem a I3 i als nens, per exemple, els hi apareix una Magic Box on a dins hi ha diferents propostes de cançons, de jocs, de contes, de forma de fer-ho molt més lúdic. Aquí al centre tenim la sort de tenir en Brian, que és el nostre auxiliar de conversa, que vol dir que entra a les classes i ens ajuda. Ell és natiu de Canadà, per tant té l'anglès natiu. El que fa és, a primària fa 2 hores a cada classe i a infantil està 1 hora en cada classe. Sol venir a mitjos grups, per tant, l'anglès es pot practicar molt millor. Això es fa perquè l'escola el que vol és obrir les portes